Quines peces d'art hauríem de tenir als nostres museus i no tenim? Hi ha hagut algun espoli? On són aquestes peces? Davant d'aquestes preguntes, com que no en sabem gaire res, hem convidat a la taula de debat a l'Albert Velasco, doctor en Història de l'Art i especialista en art medieval i història del col·leccionisme. Bona tarda. En Damià Amorós, graduat en Història de l'Art i museòleg, i la conversa o el debat serà conduït per la Maria Palau, periodista especialitzada en periodisme cultural. Moltes gràcies i em penso que ens ho passarem molt bé. Gràcies. Molt bé, bon vespre, moltes gràcies per la invitació, estem molt contents d'estar aquí amb vosaltres i bé, si us sembla, doncs sí, comencem aquesta taula rodona sobre art perdut, que bé, doncs pot semblar una mica dens, potser, és un tema molt complex, però intentarem posar-li un to distès que us pugui resultar atractiu. A part que també, com anireu veient, art perdut, bé, és molt polièdric, hi ha molts matisos, anirem desgranant diferents tipologies d'art perdut. Tot d'una, el que m'agradaria és que poséssim una mica de context històric. Quins han sigut aquells moments de la història en què s'han produït grans fugues del nostre patrimoni artístic? Ja sabem que les guerres desencadenen moltes vegades fugides massives d'obres d'art, però no només durant períodes de guerra s'han produït aquests exilis. Qui vol començar? Albert, sisplau. Bona tarda a tothom. Aquesta és una idea fonamental. És a dir, hi ha dos conceptes. Una cosa són les fugues i una altra cosa és la destrucció. Diguéssim, nosaltres les hem patit les dues, com bé has dit. En el cas de les fugues, tot comença, podem dir, amb la desamortització de Mendizábal al 1835. Hi ha tota una sèrie d'expropiacions de béns a l'Església Catòlica, bàsicament béns patrimonials vinculats a monestirs. Ja sabeu que els monestirs són els llocs on hi havia moltíssimes obres d'art, me refereixo a béns mobles, retaules, orfebreria, teixits, etc. I aquest és un dels primers grans moments de fugida massiva de patrimoni. El segon ve motivat per la nostra pròpia idiosincràsia com a catalans. És a dir, el fet de creure'ns catalans i de reivindicar la nostra idiosincràsia com a catalans va fer que aparegués un moviment que es diu la Renaixença, que la Renaixença focalitzés el seu interès en el període medieval de la nostra història, això va despertar l'interès per les peces medievals, això va generar un mercat d'art medieval i al final la gent interessada en aquestes qüestions, antiquaris, col·leccionistes, museus, institucions públiques, anaven a les esglésies a comprar patrimoni i moltes de les nostres esglésies del país van quedar despullades d'aquests béns. Resumint molt, aquest seria el procés. Damià. A banda dels que ha dit l'Albert, crec que potser no tant de dispersió ni robatori, sinó de pèrdua directament. Un és la desamortització, que ho has dit molt bé, i a la ciutat, ara perquè ho focalitzo molt potser a Barcelona, començaríem amb la Setmana Tràgica, la Rosa de Foc, i crec que n'hi ha un que ens provoca després altres pèrdues, i l'Albert ens en podrà molt bé, i és una cosa que vam viure els tres, des de tres registres diferents, que és la nit de Sixena, n'hi dic jo, ja ho sabran molt bé, l'Albert Velasco va viure des de dins, pràcticament, sent una de les ànimes del Museu de Lleida. Els que eren fora recordem molt l'olor a all d'aquelles plantes de la plaça de la plaça del museu, una olor que lligarem des d'aquell primer moment a la Guàrdia Civil aquella nit. Però jo crec que la Guerra Civil també ho és de destrucció i de diàspora. I d'una diàspora que ara s'està estudiant, ho comentàvem abans, i que s'aportarà moltes novetats, perquè en l'intent de salvaguarda hi ha també una desaparició brutal de peces que no és que es cremin o es destrueixin o es volatilitzen, sinó que senzillament canvien de mans i encara a dia d'avui s'ha de treballar. Aquest és un tema interessant perquè la Guerra Civil no només va comportar la pèrdua o la destrucció de material, peces, sinó la pèrdua d'informació. És a dir, tenim peces que les conservem, però el context de la Guerra Civil espanyola va ser el que va provocar que es perdés l'origen d'aquelles peces. Tenim retaules, peces de tot tipus als museus que no sabem d'on venen per culpa de la Guerra Civil. M'agradaria que ens aturéssim una mica en el moment que has comentat, Albert, a finals del segle XIX, que és aquest gran fenomen de la posada en valor del patrimoni medieval català
que activa aquesta febre, sobretot d'antiquaris estrangers. Explica'ns una mica exactament com van anar, perquè aquí es barregen ignorància de pobles, falta de diners per reparar esglésies. Aquí hi ha gent que s'aprofita d'aquesta situació. Gent de fora, hi ha una gran diàspora. I gent d'aquí. Gent de fora i gent d'aquí. De fet, la majoria eren d'aquí. És una conjunció, com molt bé has dit, de coses. És a dir, primer, una legislació que no era efectiva. És a dir, penseu que la primera llei de patrimoni efectiva que hi ha a l'estat espanyol, i per tant a Catalunya encara en formem part, desgraciadament, és la llei de la República de l'any 33. Abans, és una llei absolutament inefectiva. Què vol dir? Que les vendes eren legals. Les vendes eren legals. Moltes vegades la gent es sorprèn, la gent que no és del nostre gremi, que diu com pot ser que surti a subhasta un retaule medieval? Doncs pot ser, és legal. Eren vendes legals. Per què no demanem les peces que estan als museus dels Estats Units? Perquè no podem, perquè es van vendre legalment. Doncs bé, a aquesta manca d'una legislació efectiva s'uneix una manca de consideració patrimonial per part no només de les elits, sinó també del poble ras, per entendre'ns, és a dir, la idea que tenim avui en dia de patrimoni com una sèrie de béns referencials que ens parlen del nostre passat, de la nostra identitat, això no existia. Després tenim l'existència d'un mercat nacional i internacional extraordinàriament àvid amb les produccions medievals. Tenim els grans museus europeus, el Victorian Albert, el Louvre, tots, formant unes col·leccions d'art medieval estratosfèriques. Tenim també la Junta de Museus de Barcelona fent exactament el mateix. M'agradaria que ens aturéssim un moment. Abans has parlat, desgraciadament, encara som estat espanyol. Si ens haguéssim hagut de refiar de l'estat espanyol, estarem d'acord que avui no tindríem museus. És a dir, aquest mateix fenomen de dispersió de patrimoni medieval català a finals del XIX, principis del XX, també activa una junta de museus que exerceix un paper d'estat. Fa una tasca d'estat amb la salvaguarda. I gràcies a això tenim... Perdó? Que sigui de les poques estructures d'estat que tenim, és la Conselleria de Cultura i tot el que està dedicat als museus, perquè el sistema de museus públics del país es funde la Mancomunitat i en aquella època, i posteriorment s'amplia. Sempre parlem del cas de la col·lecció Plandiura, que crea un manac amb molts escomes, però que el Museu Picasso també se'n beneficia molts anys més tard. Però el fet que, previ a la Guerra Civil, el país pugui estructurar la seva junta de museus, fa que s'hagi conservat molt patrimoni, perquè si no, a Londres n'hi hauria molt, a Nova York n'hi hauria molt. Vam tenir d'això, sí. Això funciona, Jo diria que sí, se sent. Tinc la sensació que no se sentia. La Junta de Museus, diguéssim, a partir del 1907 comença una política d'adquisicions patrimonials, diguéssim, molt agressiva, que comportava no només l'adquisició antiquari, sinó anar directament a les parròquies, a les esglésies, a adquirir aquests béns. I és gràcies a això que a dia d'avui el manac és el que és, bàsicament això, i el Museu del Disseny, que malauradament ara té les col·leccions... Ara és una altra cosa. El Museu del Disseny. Sí, és a dir, té les col·leccions tancades, però són les seves col·leccions que es formen en aquell moment, però sí, va ser un gran moment d'efervescència adquisitiva i ja ho he dit, és a dir, el manac és el que és gràcies al paper d'aquesta gent. També això s'ha de vincular també amb les polítiques, diguéssim, ideològiques i de manera de veure el país de la mancomunitat. Anem una mica cara a barraca. M'agradaria que us mulléssiu amb 5 obres top que tenim a la diàspora. Cadascú que faci la seva llista. Comença tu. Jo me les havia apuntat, dic, no em volia deixar cap. A veure, jo soc medievalista, suposo que ja haureu vist... Això es notarà. Que parlo molt de món medieval i, per tant... Però el Damià et contrarrestarà. Jo he intentat buscar... Acabo amb una contemporània, i a més és rotllo Tarragona, Això et posarà calent. Ara estic content. A veure, clar, aquesta tria és allò, com dir, que estimes més al teu pare o a la teva mare, perquè desgraciadament tenim tant patrimoni català a la diàspora. Mira, parèntesi, si us interessa el tema, Art català al món. És a dir, és un llibre editat per Edicions 62, coordinat pel Josep Bracons, que és tot d'obres d'art des d'època medieval fins al món contemporani, produïdes a Catalunya o d'artistes catalans i que a dia d'avui estan en museus de l'estranger. Per exemple, sense anar més lluny, ha sortit Lleida aleatòriament. Sí. El frontal d'Anglesola, que és una de les obres, diguéssim, superbes de l'escultura gòtica catalana i que a dia d'avui està al Museu de Belles Arts de Boston.
És un llibre molt interessant, aquest. Bueno, la meva tria comença amb el Sant Jordi i la princesa de Bernat Martorell, que és una obra emblemàtica. Mentre les vaig dient, les podeu buscar al telèfon, les trobareu. Sant Jordi, fiqueu Sant Jordi, princesa Martorell i us sortirà la primera. És una peça meravellosa de cap al 1435 aproximadament, que era el compartiment principal del retaule que presidia la capella del Palau de la Generalitat a Barcelona. A dia d'avui aquesta peça està al Art Institute de Chicago i els compartiments laterals amb escenes de la vida de Sant Jordi estan al Museu del Louvre. És un dels grans retaules que es van pintar en època medieval a Catalunya i que no el tenim, que està a París i als Estats Units. Del mateix Martorell, a Lisboa, aquesta és una obra menys coneguda, a Lisboa hi ha un tríptic amb el compartiment principal amb una escena del davallament, que és una obra meravellosa perquè és de petit format i, diguéssim, en les obres de petit format els grans artistes com Bernat Martorell s'hi podien esplayar i representar tot allò que els agradava amb un nivell de detallisme i de qualitat tècnica excepcional. Si aneu a Lisboa, aneu al Museu Nacional d'Art Antiga de Lisboa perquè la trobareu allà. Després he triat, naturalment, les pintures murals romàniques de Santa Maria de Mur, que estan també a Boston, i les he triat perquè és l'únic... Hi ha altres conjunts de pintura romànica catalana que estan a l'estranger, però aquestes, diguéssim, tenen una component simbòlica molt important perquè gràcies al fet que aquestes pintures marxessin als Estats Units es van poder salvar tota la resta que ara estan a Barcelona. O sigui, van ser el detonant de la posada en marxa d'una campanya de rescat per part de la Junta de Museus i de Joaquim Folch i Torres, que van aconseguir que tot el romànic del Pirineu baixés a Barcelona. Després he triat un manuscrit, que és el Breviari d'Amor, de Matfreder Mengó. Aquest és un dels best-sellers de l'època medieval, és un llibre, diguéssim, podríem dir, enciclopèdic. És un manuscrit que es va il·luminar a Lleida a principis del segle XIV i que el va fer un tal Ramon d'Avinyó, el va escriure i el va il·luminar, el va il·lustrar. Nationis Anglicorum, Raimon d'Avinyó, de la nació dels anglesos, a Lleida, a principis del XIV. Aquest manuscrit, a dia d'avui, es conserva a la Biblioteca Nacional de Rússia, a Sant Petersburg. Un manuscrit il·luminat a Lleida a principis del segle XIV. I, per acabar, finalment, per treure ja la cosa medieval i centrar-me en una cosa més recent, crec que una de les peces que jo, si pogués, tindria penjades al menjador de casa meva és la platja de Pòrtici de Maria Fortuny, que enguany es compleixen 150 anys que la va pintar, perquè no sé si sabeu que aquesta peça és l'últim quadre que estava pintant Fortuny, que el va deixar inacabat, o un d'ells, el 1874, quan va morir, i a dia d'avui aquesta peça avui està al Meadows Museum de Dallas, i és una peça que hi és allà des de fa 2 anys, o 3, o 4, o 5. Es va comprar fa poc, sí. Que la podíem haver comprat aquí al país i no es va comprar. Bueno, aquesta és la meva tria. Molt bé. Damià. Jo en tinc una de medieval. Tinc una només, Alberto, de medieval. Està bé. I veuràs que també he intentat escombrar cap a casa, però també he representat tot el país. La cinquena la tenia molt difusa i al final, pensant en art que hem perdut o art que potser de vegades s'ha encarregat al país i ha marxat a fora. Jo soc de Sarral, per qui no ho sàpigui, una mania que tinc d'explicar que soc de Sarral, i a Sarral el més conegut, Alberto, què és? L'alabastre. L'alabastre. Doncs hi va haver un president de República de Costa Rica, que jo crec que devia tindre algun cosí a Sarral, i va encarregar la capella del Palau Presidencial, feta amb alabastre de Sarral. Llavors, tots els de Sarral, si mai hem anat a Costa Rica, demanem entrar a la capella. Ens deuen pensar que estan sombats, però bueno, anem a la capella. És un encàrrec fet per gent de Sarral a Sarral, però pagat per gent de fora. I si aneu, us agenolleu pel material, no? Sí, no, per la fe la deixem allà, però el material el toquem, sí. És una situació molt estranya, si mai tenen oportunitat de viatjar amb algú de Sarral, facin, perquè és divertit. Les altres 4, que les vaig penjar a Twitter, i m'ha agradat la resposta perquè molta gent em deia on és això, qui ha fet això i què és això. La número 4 és la càrrega versió segona. La càrrega de Ramon Casas, tothom coneix la que està al Museu d'Olot, però existeix una segona que la compra Charles Darwin, crec, i la porta cap als Estats Units, i està ambientada no a Barcelona, sinó a la plaça de Vic. A la plaça Major de Vic, i els guàrdies civils van a peu. I l'efecte que genera és aquest tipus de cases amb aquella boirina, amb aquella sensació, amb aquella expressió tan forta de la violència de l'Estat. En podríem estar parlant estona. La segona, aquesta també em lliga a la família. Jo soc de Sarral, però la mare és de Santa Coloma de Queralt.
Santa Coloma de Queralt és un poble que ha patit l'expoli al convent, a l'església, al castell, a les cases, a tot arreu. I s'ha deixat vendre tot. I una de les peces més importants que es va vendre és un enteixinat, és a dir, un sostre. El sostre blau del castell dels barons de Santa Coloma o comtes de Queralt, que és un sostre espectacular que durant un temps va estar instal·lat a Sitges. Això hi havia l'Utrillo, el Dèring pel mig, i a dia d'avui crec que és a Miami. No Miami platja, sinó Miami... Ho hem entès. A Miami me lo confirmo. No, perquè ho vaig aclarir perquè a vegades... I me'n queden dos, i aquests són barrocs. Un, jo crec que és una de les coses més desconegudes que ha fet algun català al món, i la va fer un tocaio meu, Damià Campeny, a Mataró, l'escultor, i és un triomf de taula. I ara si ara hi fes un micro i els preguntés a vostès què és un triomf de taula, em dirien no en tenim ni idea. Un triomf de taula és una cosa que es posa encara a dia d'avui en casaments reials i coses així. Són aquella decoració que es posa al mig d'una taula molt allargada, i aquesta decoració servia tant per exposar menjar, exposar plantes, exposar elements, i és una arquitectura clàssica brutal, amb unes escultures clàssiques brutals, que això ho podria haver fet qualsevol tio del món clàssic, però ho va fer un català. I a dia d'avui s'exposa a la Galeria Nacional de Parma, a Itàlia. I és un conjunt, si miren el meu Instagram, @Damià, la D majúscula, la majúscula, hi ha una foto i es veu la taula parada, és impressionant. El Museu Marès va ser l'única vegada que s'ha pogut veure a Catalunya, i aquí lligaríem Marès, Solà, tota la colla. I l'última, que crec que també és una de les peces més boges del barroc català, que a dia d'avui es troba a l'exterior, i no és única, n'hi ha diverses versions, és una Mare de Déu de Montserrat, feta amb alabastre Serral, curiositats de la vida, però que la va fer o en francès o en Joan Grau, que es troba al Victorian and Albert Museum. N'hi ha una altra versió a València, una va sortir a subhastes fa poc, i una altra a la col·lecció del Conde de l'Infantado, però són unes Mares de Déu de Montserrat que identifiquem la muntanya de Montserrat. És a dir, és la mole de pedra alabastrina, la muntanya de Montserrat, amb el monestir, amb les ermites, amb una processó que es produeix per dintre i una Mare de Montserrat vestida. Saben que ara celebrem el mil·lenari de Montserrat i des de l'any 36 diria que la Mare de Déu està despullada, antigament es vestia i allà es veu doncs, la Mare de Déu, crec que amb un vestit que es va perdre i amb una corona que també es va perdre, que fora un element de la desamortització. Però busquin aquesta Mare de Montserrat del Victorian Albert Museum perquè és una escultura del barroc que realment jo crec que sorprèn per la seva teatralitat, pel fet de ser una escultura 360 graus d'alabastre i amb un pes i amb una consciència nacional també molt forta per uns escultors que potser no la tenien. Escolteu, estem en terres empordaneses i jo crec que podríem parlar una mica també de la portalada, d'aquesta meravellosa portalada que hi havia hagut a Sant Pere de Rodes i que és una altra tipologia d'art perdut, perquè en aquest cas és una portalada que es va trinxar i de molts trossos fragments no sabem on estan. Sí, aquest és un cas, diguéssim, bastant sagnant perquè sense cap mena de dubte la portalada del monestir de Sant Pere de Rodes és una de les grans obres de l'escultura romànica catalana. Perquè us situeu, el mestre de Cabestany, que és l'autor d'aquesta portalada, és un escultor que treballa a finals del segle XII, que treballa no només aquí, a la zona de l'Empordà, sinó que treballa al nord d'Itàlia, a la zona de Navarra, sud de França. És un escultor d'aquestos itinerants, un escultor d'una qualitat excepcional, un escultor que a més s'emmirallava en els sarcòfags romans i en l'escultura clàssica, és a dir, és algú, un escultor romànic, que sempre els acusem d'illetrats, de que no sabien res, de manca de models, de manca de vinculació amb la tradició clàssica. Doncs bé, aquest és un escultor que trenca tots aquests tòpics i que és un escultor que està seguint directament aquests models clàssics i que fa aquesta obra a Sant Pere de Rodes segurament coincidint amb un any jubileu. Bueno, aquesta seria una altra història. La qüestió és que a finals del segle XVIII la comunitat de Sant Pere de Rodes marxa, abandonen el monestir i aquest és el minut 0, minut 1 en què comença el trinxament del monestir i la destrucció de la portalada. Això ha comportat que la portalada es conservi en llocs tan dispars com des de Cambridge, al Fitzwilliam Museum, al Worcester Art Museum als Estats Units, a Massachusetts, que sempre agrada molt de dir aquesta paraula. També n'hi ha fragments de la portalada de Sant Pere de Rodes a Girona, a Figueres, al Port de la Selva de Mar, a Barcelona. Hi ha moltes col·leccions privades, però el problema és el que diu la Maria, que hi ha molts fragments que no els tenim localitzats. Ara, darrerament, la Generalitat n'ha comprat 3
que són precisament els fragments que van donar lloc a aquest llibre, que es va editar, el van editar un pool, un holding d'antiquaris que van ser els que eren propietaris d'aquestes peces, van organitzar una exposició a la Galeria Artur Ramon i van editar aquest llibre. Això és molt interessant perquè és un llibre que les persones que l'escriuen són el Manuel Castiñeiras i el Jordi Camps, que són dos superexperts en romànic català i en la figura del mestre de Cabestany, fixeu-vos, és a dir, fins i tot amb una reconstrucció de com devia ser la portalada al monestir, i això, diguéssim, és una publicació que l'han generat 3 antiquaris, i a dia d'avui és la publicació referencial per parlar del mestre de Cabestany. És molt recomanable perquè aquí està explicada tota la història, veureu tots els fragments, on es conserven, i és una llàstima, però aquesta és la història del nostre patrimoni. És una història de construccions i destruccions, i de diàspores, i de pèrdues, i de recuperacions, perquè aquesta al final és una història amb final feliç. Són 3 fragments que l'administració ha pogut comprar i que s'han pogut recuperar, i al final, diguéssim, el patrimoni, com sempre jo dic, és com un trencaclosques que te l'escampen i tu al final has d'anar arroplegant les peces i tornar-les a juntar, i això és el que fa l'administració en els casos que ho pot fer. I si parlem de Rodes, la Bíblia tampoc la tenim aquí. Exactament, la Bíblia de Rodes és un manuscrit també fonamental del segle XI, fet a l'escriptòrium de Santa Maria de Ripoll en època de l'abat Oliva, i és un manuscrit que al segle XVII ja marxa de Sant Pere de Rodes. Finals del segle XVII se l'emporta el mariscal Noailles cap a París i allí està, a la Biblioteca Nacional de França. No és l'únic cas. L'altre dia, revisant coses, va venir un cas que te'l vaig explicar i el vas tractar al punt avui, que és el retaule de Lledó. És un retaule que marxa de l'església de Lledó. A l'any 32 entra al Museu Nacional d'Art de Catalunya juntament amb tot el paquet de la gran col·lecció Plandiura, i aquest retaule estava al manac des de l'any 32 sense saber d'on procedia. Un servidor a Todo Colección troba una fotografia antiga que la vaig comprar per 30 euros i al darrere de la fotografia deia, la fotografia del retaule, diu, este retablo viene de la iglesia de Lledó. I després, amb una altra sèrie de fonts que vaig contrastar, efectivament, aquest retaule venia de l'església de Lledó. Què vol dir això? Que una fotografia de Todo Colección permet recuperar la memòria d'un retaule en un poble, no? És a dir, històries rocambolesques. Només perquè tingueu una mica més informació, ara que parlàvem de còdecs medievals catalans, perquè això és per plorar, la Bíblia de Rodes, acaba de dir l'Alberto, la tenim a la Biblioteca Nacional de França, a París. La Bíblia de Ripoll, que és la bessona, la tenim a la Biblioteca Apostòlica Vaticana. El conegut com a Beatus de Turí, fet a Girona, el tenim a la Biblioteca Nacional Universitària de Turí. I una altra peça que crec que els experts aprecieu molt, que és el llibre d'hores de la reina Maria de Navarra, si no ho dic malament. A la Biblioteca Marciana de Venècia. Exactament, vull dir que és per plorar una mica. I com que tenim el Damià, si hem parlat d'aquest monestir, tenim el Damià, que és el gran expert de Poblet, explica'ns una mica la situació de Poblet. Quines obres falten a Poblet? A Poblet, la sort que conservem les parets. Perquè Poblet, si miren fotos de Todo Colección, que és una bona font d'investigació, i aquí tenim gent de Vimbodí que ens ho pot confirmar, durant molts segles Poblet era un monestir descapotable. Durant quasi un segle va estar descapotable. Clar, parlem del gran monestir cistercenc, jo sempre dic europeu. Descapotable i foradat. Sí, però també pels costats, per sota, saben els formatges de Gruyère, aquell que tenen tants forats? Doncs Poblet, 1890, més o menys era això. Imaginin el monestir de Poblet, jo crec que ha tingut la sort de conservar, i dic conservar una de les grans peces que és el retaule. Però és que del mateix retaule, si anem a mirar, hi ha peces a Vic, hi ha peces a Barcelona, hi ha peces a Mataró, hi ha peces a Martorell, hi ha peces a Madrid, hi ha peces en el mercat d'antiguitats o en el mercat d'antiquaris. És espectacular, però anem a buscar l'altre element principal de Poblet. Poblet és el Panteó Reial. Jaume I, Pere el Cerimoniós, Alfons el Cas, Alfons el Magnànim. Tenim cròniques que ens expliquen com es rebenten les tombes per buscar els tresors. De plorants de Poblet, aquest senyor a les mans n'ha tingut més que qualsevol monjo de Poblet. Per què? Perquè de plorants de Poblet, els explico què és un plorant. És una figura més o menys gran, una mica més gran que aquesta ampolla. 35, 40, n'hi ha que són a la part dels frisos, que ens mostraven com eren els enterraments dels reis de la corona d'Aragó a Poblet. Pensin que n'hi ha de Cascalls, de Jordi de Déu, Eloi de Montbrà, Esteban de Burgos, Gil de Morlanes el Viejo, no sé si el jove també. Hi havia 6 tombes, 2 cares, és a dir, com a mínim
300, 400 esculturetes d'aquestes. A Poblet en tenim 6 al museu. Reincorporades gràcies a Frederic Marès potser n'hi ha una quinzena, una vintena. Tota la resta, potser sí que a Vimbodí o a l'Espluga o a Montblanc encara n'hi ha un, o 2, o 3. La resta van voltar pel món i encara molts d'ells viatgen. Per fer un resum fàcil, si hem visitat mai el monestir de Poblet, el Palau del Rei Martí i el museu, ara l'estem restaurant, de les peces que exposem, de tot l'element exposat, un 19%, un 20% és original del monestir. I a Poblet hem tingut una desgràcia, no ho sé, que hi van tornar els monjos a viure, que hi tornem a tindre una vida com era la primitiva original, que hi ha una biblioteca a Poblet, amb uns 100.000 llibres, però abans citaves una biblioteca de Moscou. Si van a Moscou, i ara crec que és mal moment per anar-hi, Sant Petersburg, Moscou, si van, a l'Ermitage hi ha peces de Poblet. Si van a la biblioteca, no sé si la biblioteca imperial, una d'aquestes de Moscou, preguntin per Poblet, a veure què els hi surt, i segurament trobaran un llibre de la biblioteca del monestir de Poblet. Si van a qualsevol biblioteca històrica, potent, del món, preguntin pel monestir de Poblet, els hi sortirà un llibre. Ara veig l'Albert pensar, l'Albert segurament té peces de Poblet a casa, no? Bueno, ara diu que no. Però un edifici que era el monestir habitat, encara ho és avui, més gran d'Europa, amb una producció artística brutal, extraordinària, i des del 1150 fins al 1834, produint, on ha anat a parar tot això? A tot el món. S'han pogut recuperar peces? Sí. N'hi ha una que es va poder recuperar gràcies a aquest senyor. És una peça provenent de la tomba del prohom vinculador, que ell va ser part del detonant. Però per davant n'han passat moltes, potser la comunitat no les ha pogut adquirir i, no sé si ho saben, però el monestir de Poblet no és propietat dels monjos de Poblet, és propietat del Ministeri d'Hacienda. Quan es desamortitza el monestir no es ven, se'l queda d'Hisenda i encara a dia d'avui és d'Hisenda. Doncs l'Estat, la Generalitat, les administracions... Hacienda somos todos. Vés a reclamar-ho, a veure què et diuen. I em penso que això el jutge va dir que ja no, amb el cas de l'infant i tot això, això era publicitat. Però sí que és cert que les administracions hi han posat interès, però encara a dia d'avui restituir tot el que era Poblet jo crec que és extraordinari impossible. Una de les últimes peces que s'ha comprat, que segurament procedeix de Poblet i l'ha comprat la Generalitat, és aquell relleu d'Alfons el Magnànim que tenia a la venda l'Artur Ramon. Un relleu magnífic fet per un italià, que això va vindre a Poblet amb la mort d'Alfons el Magnànim quan es fa el retorn de les peces, i aquest relleu, el 1835, desapareix del monestir i l'Artur Ramon el treu l'any 17 o l'any 18, això, i per sort la Generalitat l'ha pogut adquirir i a dia d'avui no es troba a Poblet, sinó es troba al Manac. Però bueno, a Poblet, després ja en parlarem, crec que el fet d'haver peces pel món que hi digui monestir de Poblet, crec que això és positiu, perquè pots generar una mica l'interès. Sé que en parlarem. Sobre això de Poblet i els ploraners, aquestes esculturetes que decoraven les tombes del Panteó Reial... Que són moníssimes, amb una casa han de quedar de collons, però són moníssimes. 75-80.000 euros en podeu tenir. És a dir, en surten a la venda habitualment. N'he trobat dues darrerament. Una en un museu, a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer, de Vilanova i la Geltrú, a la reserva n'hi ha una. Inèdit absolutament. I una altra està a uns 20 o 25 quilòmetres d'aquí en una casa particular. Però no es pot dir. Que quan s'entra a les cases hi ha molta cosa, hi ha molt de fato a les cases. En surten habitualment, aquests ploraners en surten, i clar, la idea és que l'administració, si surten, els compri, perquè s'han d'intentar restituir a poc a poc. Un dels primers que es van comprar, crec que va ser cap als anys 80, va ser a Mònaco. Una subhasta que hi va anar a la Magda Gassó, que la coneixem els tres que som aquí, i ella sempre m'ha explicat que a Mònaco van anar a comprar aquests dos ploraners. Després se n'han comprat dos més a París, em va arribar un conjunt de Gil de Morlans del Viejo, que no sé per què havia estat al Manac però després va passar a Poblet, i els que descobreix l'amic, que crec que n'hi havia un de... N'hi ha un que està en una propietat d'algú vinculat al món del futbol últimament, crec. Sí. Que sí que n'hi ha un... Els futbolistes, saben allò el futbolista i el món de la cultura, de vegades no, però en aquest cas va quadrar. Abans ho ha introduït l'Albert i crec que hem de fer-hi una mica d'èmfasi. La gran majoria d'aquestes obres de les que estem parlant van marxar d'aquí de manera legal. Van vendre i hi ha lleis que no
no impedien aquestes vendes, per tant, és legal. Però parlem ara de lo que són espolis in stricto sensu. N'hi han hagut aquí a Catalunya? Oh, i tant. Sí. Posem alguns exemples. Aquests sí, i ho dic perquè també són els potencialment reclamables, no? Bueno, no sempre. I aquí a Terres Gironines teniu el cas paradigmàtic, que és el de l'Arqueta de Banyoles. Sobre aquest cas, acaba de sortir un llibre que he intentat trobar, no hi era aquí avui a la fira, que és el llibre del Carles Mascort. Ell ha sigut l'advocat, diguéssim, que s'ha preocupat de buscar els relleus que fins ara s'han pogut recuperar. Sabeu que als anys 70 Eric el Belga va robar l'Arqueta de Banyoles, la va despedaçar a trossos i s'han pogut recuperar uns quants fragments. És un espoli claríssim. És un espoli claríssim, és un robatori, està denunciat, va sortir tots els diaris, hi ha una denúncia policial, hi ha unes diligències judicials fins i tot. Doncs bé, aquests relleus van sortir a l'estranger, en concret la majoria van anar a parar a Bèlgica, i per una casuística que ara seria molt complicat d'explicar des d'un punt de vista legal, la llei belga, que a dia d'avui estan els relleus, o diguéssim, on estaven els relleus que s'han pogut fins ara recuperar, que es tenia una família, la llei belga, diguéssim, impedeix que aquests relleus es puguin retornar cap a Catalunya de manera gratuïta. Què passa? Que al final el camí més fàcil és comprar-los. Negociar. Negociar i comprar-los. És el que ha fet aquest advocat, no? En nom del Ministeri de Cultura, perquè aquest és un tema. És a dir, els fragments de l'Arqueta de Banyoles que s'han pogut recuperar i que s'han restituït a l'Arqueta, a dia d'avui són de propietat del Ministeri de Cultura. És a dir, tenim una arqueta desballestada, tornada a ballestar, amb uns fragments que són propietat de l'església del monestir de Banyoles i unes altres plaques que s'han incorporat perquè van ser robades i que són propietat del Ministeri. Això és així. És a dir, a més, encara el Ministeri ha pagat per aquests fragments, però encara que no hagués pagat, encara que s'haguessin pogut recuperar gratuïtament, la llei del patrimoni històric espanyol diu que quan el Ministeri intervé en un cas d'espoli que té afectació a nivell internacional i amb exportació il·legal, com és aquest cas, quan es recuperen les peces passen a ser del Ministeri. Un apunt que potser molts de vostès recorden que va sortir a la tele, que a la Biblioteca Carles Rola d'aquí a Girona hi va haver un robatori d'uns planos, s'han recuperat uns altres planos gràcies a això, i això és un espoli, un robatori que hem tingut va ser, crec que l'any passat o aquest any. I després un cas que jo m'hi vaig trobar, havent-lo d'explicar, que era el Museu Déu del Vendrell. El Museu Déu del Vendrell té una correcció, és un museu a la ciutat del Vendrell, al Baix Penedès, té una casuística curiosa, que és la col·lecció d'un notari que es va dedicar a comprar art compulsivament. Per què? Perquè el notari tenia molts calés, però també un coneixement interessant. I en aquesta col·lecció hi havia un relicari que s'exposa en una exposició, el veu un historiador de l'art tortosí, Joan Hilari Muñoz, i l'identifica gràcies a unes fotografies antigues i ell dona notícia al bisbat de Tortosa. Aquí hi havia una factura de compra legal, per desconeixement d'haver estat un robatori, el senyor Déu la compra. Aquesta peça s'està 30 anys exposada al Museu Déu del Vendrell i el bisbat de Tortosa fa les diligències oportunes amb la justícia civil. El museu estava a punt de guanyar perquè hi havia entremig el dret d'inculpació, totes aquestes coses que si ningú reclama te pots quedar a la B, però al final la jutgessa va deixar anar un recurs. Això venia del dret romà, imaginin quina cosa més antiga que era, que els objectes de culte no podien ser venuts. I interpretant aquest element, amb un element que feia anys que estava desacralitzat, el va restituir al bisbat de Tortosa, que és curiós perquè era una peça que venia de Gandesa però no va tornar a Gandesa, s'ha quedat a Tortosa, que aquí també en parlarem d'això. Però sí que és cert que encara estem parlant de casos d'èxit. Hi ha un cas que no els hi puc explicar a la peça, on també hi ha participat l'Alberto, que a dia d'avui estem treballant amb els Mossos d'Esquadra per restituir una peça a Poblet. Això ja t'ho explicarem, Maria, ja ho trobaràs al punt, no pateixis, ja t'ho direm. Però si és una peça que si va marxar en un moment la podem reclamar, però si va marxar en un altre no. I a dia d'avui estem pendents de buscar el moment que marxa, perquè si el monestir de Poblet era Monument Històric Nacional podem reclamar-ho, si no ho era no. O el que ha passat aquesta setmana, potser hem vist a la premsa, que s'ha evitat la subhasta d'un relleu del segle XII de l'església de Sant Pedro de Tejada, de Burgos, això m'ho vaig tenir d'aprendre de memòria, perquè no tinc ni idea d'on és Sant Pedro de Tejada, però d'aquella església en va sortir al mercat amb una subhasta una peça que no va arribar a sortir. No va arribar a sortir, no? Però es va poder detectar a temps i ara s'ha restituït. Crec que serà al Museu de Belles Arts de Burgos i no directament a l'ermita de Sant Pedro de Tejada.
Jo crec que hem de reconèixer que tenim com un sentiment contradictori amb l'art català a la diàspora. D'una banda el trobem a faltar, voldríem tenir-lo aquí, però de l'altra que una petita part del nostre patrimoni estiguin als grans museus del món, bueno, doncs també ens fa sentir orgullosos, no? Vosaltres com ho viviu, aquesta contradicció? Jo quan treballava a Poblet vam fer una... Sí, és que teniu aquesta contradicció, perquè jo la tinc. Sí, quan treballava a Poblet vam fer una cosa, que es vam inventariar per motu propi totes les peces que hi havia de Poblet fora, o les que sabíem més o menys. I honoríficament, ja ho podríem donar, saben allò quan arribava algú a un aeroport li donaven un ram de flors, deien el viajero 1.000.000, donaven un ram de flors i un lot de Nadal. Doncs nosaltres enteníem que allò eren els nostres ambaixadors. Jo recordo haver vingut fa 2 o 3 anys a anar a Besalú i a xerrar del patrimoni que s'estava expoliant en aquells moments, ja deu fer menys a Ucraïna, tots aquests llocs, les tropes russes, i recordo que ells me parlaven que a Besalú els hi faltaven peces que eren al Museu d'Art de Girona, que eren a Barcelona, tot i que eren al mateix país, ells sentien que no estaven a casa seva, però dic, mireu-ho diferent, aquestes peces són ambaixadores vostres, i això és el que jo dels ploners de Poblet. Si ara aneu al Metropolitan Museum de Nova York, en aquella sala famosa on hi ha la reixa de la porta de la catedral de Valladolid, és aquella imatge que ara hi posaran l'arbre de Nadal i el pessebre napolità i tothom la veurà per xarxes, allà al costat, a l'esquerra, al fondo, hi ha una vitrina amb un plorant de Poblet, que diu Monestir de Poblet. Diu Spain, això és el que em fot més. Però hi diu Monestir de Poblet. Com estan les cartel·les? Clar, el problema de com s'explica. Com estan identificades les obres catalanes en les cartel·les? El Panteó dels Comtes d'Urgell, que és una de les peces estrella de la col·lecció dels Cloisters de Nova York, els tenen mal identificats i els hi hem dit per activa i per passiva. Els hi hem dit, tios, que no ho teniu bé, que no és Armengol VII, que és Armengol X, i no hi ha manera, és a dir, perquè és que els nostres curators tota la vida han dit que era això. Els vostres curators porten tota la vida equivocats. Tota la vida. I s'han fet un munt de recerques aquí, la Francesca Espanyol, jo mateix, el Francesc Fite, i hem demostrat sobradament que els tenen mal identificats. Però clar, com que nosaltres som els pobres catalanets i ells són els grans no sé què, és així, És a dir, és per una qüestió de menysteniment directe. I això que acaba de dir el Damià, no? Stein, és a dir, com a mínim que reconeguin que allò és art català. Mira, hi ha una cosa que... Clar, si ens hem de sentir orgullosos, almenys que aparegui que és art català. Hi ha un fet que va passar fa uns anys, per mi un dels millors retaules gòtics valencià, que al final és català, que és el del Centenar de la Ploma, que és el Victorian Albert Museum. Fa uns anys la Paradela tenia molts problemes de conservació. A més, jo he vist sopars davant d'aquest retaule. És una cosa que, no s'entén. I el govern valencià el va voler restaurar. I durant un any ho va tenir exposat al Museu de Belles Arts de València i va pagar la restauració. Hosti, pensava, i no hi haurà algú que dirà, escolta, el camió que no surti, que es quedi aquí? Clar, és a dir, de vegades hem sigut els cornuts i pagar el beure. Bueno, els aragonesos ho han fet molt bé, això. Explica. Home, hi ha un cas boníssim. El 2008 organitzen una gran exposició sobre l'aigua a Saragossa i aquesta gran exposició anava acompanyada de l'exhibició d'una sèrie de peces aragoneses, artístiques molt bones, i agafen i demanen al Museu Arqueològic Nacional de Madrid les 2 arcades del Palau de l'Aljaferia que des del 1867 estaven a Madrid, d'una manera absolutament legal. Ei, deixeu-nos les arcades per l'exposició aquesta del 2000... Ah, sí, aquí les teniu, Que dius, home, traslladar 2 arcades... Arcades? Sí, de 3 metres d'alçada, és a dir... Arcades! Més grans encara, més. Les porten a l'exposició, acaba l'exposició... Clar, quan acaba l'exposició tu les has de tornar. No les han tornat, es neguen a retornar-les. Des de l'Aragó, que tant ens han putejat, diguem-ho així, des d'un punt de vista de la legalitat, habéis de complir les sentències, la legalitat i la legalitat. Les arcades a dia d'avui continuen estant al Palau de l'Aljaferia i des de Madrid no han enviat a la Guàrdia Civil a buscar-les. No, és que tampoc han dit res mai. Tampoc han dit res mai. Parlem una mica del camí dels retorns, també ja l'hem anat introduint, però que són molt complicats els retorns. Jo m'agradaria saber, primer, penseu que les nostres administracions estan prou sensibilitzades i implicades en la recuperació, quan és possible, del patrimoni que tenim a fora? Fan tot el que poden? A fora què vol dir? A on? Fora del nostre territori, fora de Catalunya. Clar, és que molta gent es pensa... Fora de Catalunya. Clar. Tornem amb la contradicció aquella, No, clar, i aquí hi ha un tema, és a dir que si són a l'estranger no podem fer-hi res, perquè, diguéssim, quan tu tens algun tipus
legitimitat des d'un punt de vista legal per actuar és dins de les fronteres de l'estat espanyol, que és on la legislació és vigent. I Alberto, si són a l'estranger i en un museu... Si són a l'estranger i en un museu, perquè si és al mercat privat, amb calés podríem fer-ho tot. No, amb calés se pot comprar el que vulgueu. I en museus potser també, segons com, a fora, els americans. Jo he sigut 12 anys conservador del Museu de Lleida i una de les primeres adquisicions que vaig fer per al museu va ser una peça que estava al Metropolitan Museum de Nova York. És a dir, els del Metropolitan, com tots els museus americans, venen peces. Per què? Perquè els museus americans no són públics com els nostres, són trastis, són entitats privades. I els hi vam dir, ei, escolteu, aquesta peça que teniu al magatzem, què en feu? Ah, no, res, la voleu? Ens va costar més l'assegurança i el transport que no la peça. I la peça a dia d'avui està al Museu de Lleida. Una peça fantàstica d'escultura del segle XIV d'Escola de Lleida. Per això és excepcional. És a dir, a l'hora de recuperar, clar, la Generalitat jo crec que ha fet una política d'adquisicions activa i molt interessant els darrers anys. Penseu que el 2023 van invertir 5 milions d'euros per comprar patrimoni, és a dir, de tot, art contemporani, béns mobles en general, 5 milions d'euros, està molt bé. Penseu que al mateix període, l'any 2023, el Ministeri va invertir 14 milions, el Ministeri de Cultura, per a tot l'estat espanyol, que vol dir Madrid. Sí. És a dir, el que van comprar amb aquells 14 milions d'euros, tot va anar a Madrid. Penseu que el Ministeri és patró del Ministeri de Cultura i des de l'any 2011 que no compra res per al Manac. El Ministeri és patró del Manac. Manac, això ho he dit malament, perdoneu. I des del 2011 que no compra res per al Manac. I encara els deu calés. I deu 8 milions d'euros a data de 2022. La Generalitat està fent un bon paper en aquest sentit. Perquè, clar, una manera de recuperar és comprar. Perquè anar a litigar, com ha fet Aragó, aquesta via no és recomanable, perquè amb el conflicte per Sigena i l'Arc de la Franja hem generat un conflicte polític i social i amb moltes derivades que no té cap sentit, definitivament. I crec que moltes vegades també amb aquest fet del retorn de fora cap a casa hi ha unes és a dir, les compres moltes vegades s'han de canalitzar a través de la Generalitat o del Ministeri. Però a casa nostra hi ha ajuntaments, diputacions i particulars, hi ha molts particulars, molts col·leccionistes del país que s'han preocupat per tornar peces a casa. Molts no ho sé. N'hi ha uns quants, que després aquestes peces acabin o en el mercat o en el museu, tu Maria n'has tret algun cas al diari, però que de moment tornin, que això és un pas. I això s'ha pogut fer i crec que sí que les administracions a molts nivells ho estan aconseguint. Però toquem un tema delicat. Molt bé, aconseguim retornar una sèrie d'obres, o una obra, dues, el que sigui. On han de retornar? Realment al lloc d'origen? Al Museu del Territori? Crec que podríem jugar... O al Museu Nacional d'Art de Catalunya? Recentment hi ha hagut dos casos que en podem parlar. Un cas a Santes Creus, que realment ha anat al lloc d'origen, i un altre cas a les Valls d'Àneu, que no ha anat a l'església originària, sinó al Museu del Territori. Hi ha anat una hora, no em penso? Perdó? Va estar una hora a l'església que té. I la presentació la van fer a l'església. Clar, aquest és un tema delicat. Penseu que aquestes... Jo suposo, perdona que talli, que tots estarem d'acord que el criteri prioritari hauria de ser la conservació i la seguretat. És el criteri. I de fet jo dic aquestes... hauria de ser, no sé si ho és. Jo crec que sí. I crec que molts juguem amb el doble barret. El de patriotisme, de campanar, de dir si això és del meu poble, que torni al meu poble. Parlava l'Albert fa un moment de les pintures de la Vall d'Avui. Per què les pintures són a Barcelona i no són allà? Es diu en aquell moment per la conservació de que no es marxessin als Estats Units. Però a dia d'avui les peces, si les tornéssim al Pantocràtor de Taüll, el tornéssim a Taüll no hi cabria. Perquè se li va muntar aquella estructura darrere que no permet l'encaix. No, és que físicament no es poden reinstal·lar. Ha passat amb les pintures de Santa Coloma d'Andorra. S'ha d'entendre que les pintures murals originàriament eren uns frescos que arranquen i es canvia, hi ha uns suports que es converteixen en quadres. No, i la gent, clar, els que no tenen els coneixements específics no saben que tu això no ho pots tornar a pegar a la paret. És impossible, no es pot fer. Això és impossible. No es pot fer. És a dir... I les mides ja no encaixen. No, a Andorra es va fer un edifici per acollir les pintures, que és una història preciosa la de les pintures de Santa Coloma d'Andorra, que es compra el govern andorrà i munta l'edifici, el Columba, l'edifici Columba, que ara penso que s'hi han afegit les de Sant Esteve d'Andorra, no? Clar, personalment, si una peça ha de tornar, si té les condicions de conservació, intentem-ho.
Si no, el millor lloc serà el museu més proper. Després, si el museu està registrat, és una col·lecció oberta al públic. I això a vostès sé que ja no els interessa, però aquí també podríem estar hores quins són els museus registrats, quins no són els museus registrats i com gestionem els museus del nostre país. Sí, al final són qüestions de conservació preventiva, és a dir, aquesta peça, el cas de les Valls d'Àneu és paradigmàtic per parlar d'això, perquè és una peça que és un fragment del retaule de Sant Martí d'Escalarre, que és un retaule que al principis del segle XX es descomposa completament, més de 20 compartiments, han anat a Estats Units, Itàlia, França, Suïssa, Londres, està tot desperdigat, s'ha pogut recuperar aquest fragment i el fragment, clar, no va a l'església. Per què? Perquè l'església a dia d'avui no compleix les condicions de conservació preventiva que aquest compartiment requereix i per això ho portaran a l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, que és un mal menor, és a dir, com a mínim la peça ha tornat a les Valls d'Àneu. És a dir, estarà a 3-4 quilòmetres de l'església per al qual va ser pintada. A mi me sembla un mal menor. Hi ha un element que es deriva de tot això i crec que l'Albert o la Maria, un servidora de vostès, ho intentem fer, que és la pedagogia de tot això. És a dir, la conservació preventiva, explicar-la, que la gent la conegui, que ho puguem fer de forma planera, que no ens emmerdem si amb pH, si amb temperatura, si no sé què. Senzillament explicant que l'Església no reuneix aquestes condicions climàtiques i que si volem que aquella peça perduri en els temps ha d'estar en aquest espai. I crec que una funció de la gent dels museus, de la gent del patrimoni, és explicar molts d'aquests elements que moltes vegades, pel brugit de les col·leccions del museu de tot això, no tenim temps. A veure, m'han dit que tenim 5 minuts. Ja? Sí, Hem començat a 20, ens estan escatimant minuts. Hi haurà molts temes que no haurem pogut tractar, convideu-nos l'any que ve, no? Però hi ha un que sí que m'agradaria, que com a mínim tancar amb això. Clar, avui confiem molt en la tecnologia per clonar, fer reproduccions d'aquestes obres d'art que no tenim. Jo la tecnologia la veig molt clara per temes de conservació, per temes de recerca, però no sé si ara ja hi ha no un ús sinó un abús de l'ús de la tecnologia, diguéssim això, per replicar aquest patrimoni que el tenim lluny, el tenim molt lluny d'aquí. És a dir, l'efecte absis de taüll, Mapping, el videomapatge de taüll és un cas d'èxit. Jo crec que però ens ara estem ens hem fent, de dedicar a fer tot de ens estem videomapatge. fent, Maria, Sí. massa mapping a sobre. Ja hem arribat a fer mappings de coses que no han existit. Ens hem passat ja al joc, diria jo. Comencem a ensenyar les coses reals. És a dir, si podem comprar una peça, portem-la i ensenyem-la. Sí, però hi ha coses que no es podran No, aconseguir. i segurament el que heu fet a Lleida amb les tombes dels Bueno, clar, comtes aquest és un cas d'Urgell és un dels claríssim. grans elements a favor. És a dir, el panteó dels comtes d'Urgell que estava al monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes, una obra també emblemàtica, aquest panteó de l'escultura gòtica catalana, que està als clòisters de Nova York, una de les seves peces estrella. La Generalitat fins i tot hi va contactar i els va preguntar als clòisters voleu vendre els sepulcres? I van dir, no, esteu bojos, és a dir, és una de les nostres millors peces. Clar, quina solució queda? Doncs, bueno, a través de la fotogrametria i totes aquestes històries del 3D s'ha fet una clonació exacta, fidedigna, absoluta, i ara ja tenim, la primera tomba ja va arribar absolutament, és a dir, clonada i a més feta aquí a Olot, crec. Sí. I ara ja ha arribat la segona. Jo he vist el resultat en directe, si aneu a Bellpuig de les Avellanes ho podreu veure. Ei, si no t'ho diuen, no es nota. Evidentment que no són les peces originals, però ara com a mínim aquells forats que teníem al presbiteri, uns forats gegants on estaven les tombes, ara estan plens. Bueno, no del tot perquè encara falta la tercera tomba. Però, ostres, per mi em sembla una solució molt interessant. En aquests casos en què no podràs mai de la vida aconseguir l'original, hòstia, endavant. Sí. No ho sé, com que hem de plegar, no sé si voleu fer alguna reflexió final algú o s'ho vol preguntes. Si algú vol dir alguna cosa... Sí. Jo no sento res, Espero que m'haurà de sentir. No hi ha cap pregunta. Hola, jo voldria parlar d'una cosa que també és molt curiosa. No és ben bé un expoli, però ja que estem a la Bisbal, crec que s'hauria de recordar. En el Museu de Filadèlfia, Estats Units, hi ha tota l'obra completa de Marcel Duchamp,
Marcel Duchamp és el fundador de l'art modern, contemporani, de després de la Segona Guerra Mundial. Gran referència de l'art contemporani. Aquest senyor passava els estius a Cadaqués. En tot l'estat espanyol no hi ha cap obra de Marcel Duchamp. Aquest senyor va venir un dia a la Bisbal d'Empordà. Al carrer 6 d'octubre hi havia una porta desballestada, corcada, feta malbé, vella, atrotinada. Aquest senyor, que és l'inventor del ready-made, de l'objecte trobat, l'obra d'art la fa l'artista quan troba un objecte, que va posar un urinari en el Museu d'Art Contemporani de Nova York. Doncs aquest mateix senyor va agafar aquesta porta de la Bisbal d'Empordà, carrer 6 d'octubre, amb el marc de rajols, intacte, està en el Museu de Filadèlfia. És l'última obra de Marcel Duchamp. Es diu Étant donné. T'apropes a la porta, mires pel forat del pany, hi ha una dona nua que aguanta una làmpara que fa referència al Guernica de Picasso. Doncs ja que estem a la Bisbal, recordem que hi ha una porta de la Bisbal al Museu de Filadèlfia, obra de Marcel Duchamp. No sé si ens hem d'acomiadar. Bueno, aquest senyor volia Sí, falar. només perdoneu-me, hi ha un petit detall, quan parlàveu de l'art ambaixador de Catalunya al món, hi ha un famós llibre de George Steiner que ell està passejant per Nova York. Entra en una llibreria de vell, comença a remenar coses i surt de la llibreria de vell amb el cap, amb les seves somiatjos. Què fa? Al centre de Nova York es posa a recordar l'estàtua d'Ermessenda que hi ha a la catedral de Girona, fa un gran, intensíssim elogi de tot el que representa l'art català a l'època medieval. Doncs bé, moltes gràcies. Us dic que ens han quedat molts temes per parlar. Veritat? Convideu-nos l'any que ve i acabarem. Gràcies. Moltes gràcies.